farem en grups, farem quatre grups, i cada grup... Aprofita ara que ets gran, és el nom del taller que organitza els serveis socials de l'Ajuntament de Cardedeu amb el suport de la Diputació de Barcelona. Està acabada ja, que està molt agotada, no? Toca diferents temes, no? Com l'autoestima, l'ús del temps, el tema de l'estrès, inclús, no? L'autoconeixement, el marcar-se altres objectius, altres ocupacions... Bueno, són 6 sessions, vale? També donen pel que donen, però bueno, es tenta fer una aproximació, una pincellada, doncs, amb elements que fan reflexionar, no? sobre la teva situació en el moment vital en què estàs, no? Que en aquest cas és la gent gran. A nosaltres ens ha semblat que aquesta dona... Ha tingut molt bona acollida, ja que de les 20 places inicials hi havien 25 persones interessades per assistir. Té una mirada somrient quasi bé i al mateix temps dolça. Es muy entretenido y aparte la chica que nos lo dan muy atenta se llama Alba y tenemos una gente muy que se aviene mucho a lo que habla y está muy bien, muy, muy a gusto me siento. Todas las personas del mundo somos hijos o hijas. En aquest taller es treballa la qualitat de vida i a ser més autosuficients per no dependre tant dels fills. I ens han de donar el recolzament emocional. Doncs m'encanta fer aquest tipus de feina perquè em trobo doncs, l'experiència, les ganes de viure, les activitats que fan, les ganes de superar-se que tenen totes aquestes dones que són fantàstiques. M'ho passo molt bé i aprenc molt d'elles. Jo crec que aprenc més que elles de mi. D'altra banda, es fan altres tallers com, per exemple, Camins de la solitud de la participació o grups d'autoajuda. Família o preferir viure sols? Ah, jo sí que m'hi gustaria. Sí.